Hola a tots, amics del Castell de l'Olla. Un any més estem ací dispostos a fer este event pirotècnic aquàtic. Però antes d'això tenim que presentar el cartel i el text que acompanya a este event. Un any especial d'aquest 30 aniversari. Ahir en el post eixe tenim les 29 cartells, mos fa falta uno que arribarà perquè veig que esto que està buit, no sé, algo mos passarà, ja veurem. Avui hem tingut també el plaer de una gran majoria d'eixos artistes que desinteressadament tots estos 30 anys han estat amb nosaltres acompanyant-nos i fent aquestes meravilles de Castell, hem estat dinant. Les del text també. En els anys que van fer música, la composició dels autors també ha estat Andrés Valero. La veritat és que ha tingut una gran alegria de veure-los a tots. Hem ajuntat els 4 alcaldes, bueno, són 5 alcaldes, uno ja no està amb nosaltres, els 4 alcaldes que han estat col·laborant i apoyant al Castell de l'Olla. Ajuntar els 4 alcaldes tampoc és fàcil, però també ens hem ajuntat la cofradia del Castell. En este cas, la part cultural, conforme sempre diem, és molt important i falta la part econòmica, perquè si no n'hi ha diners, doncs tot això no es pot realitzar. Efectivament, la col·laboració de les administracions públiques no han deixat de la mà mai a nosaltres. En aquest cas, l'Ajuntament, el Patronat de Turisme de la Diputació d'Alacant, l'Agència Valenciana de Turisme, empreses privades, la Fundació CaixAltea, Robert Alsissa, que li donem moltes les gràcies per aquesta col·laboració que ens fa, Gas Natural, indudablement a tots els restauradors de la zona que apoyen econòmicament, als amics que col·laboreu sempre en faena, en diners, en acompanyar-nos. D'aquesta manera ens sentim molt recolzats per a poder seguir fent-ho. A tots les conselleries de l'Ajuntament d'Altea, principalment a la de Turisme, que és la que l'Ajuntament d'Altea ha encarregat que estiga a la nostra disposició, anem a dir així, i nosaltres a la disposició d'ella, i la veritat és que està fent una gran labor. Les demés conselleries, tant d'infraestructures com de festes, com de cultura, ens han apoyat i voldria donar-les les gràcies. A vosaltres que esteu així presents, com no dir-vos que vos conec a quasi tots, moltes gràcies per venir i espero que este acte del 30 aniversari, que va ser una mica diferent a les demés, ens agrada a tots i al final ens farem una picadeta. No us oblideu que el 13 d'agost és el dispar del Castell de Focs d'Artifici. I a la part vocal del nostre assessorament cultural, que no el veig, hombre, Nicolás. President! A banda d'este any fer el castell, ens toca també organitzar la festa de Sant Llorenç. Així en esta era, ja fa un munt d'anys se celebrava la festa de Sant Llorenç. I este bon amic, no sé què tindrà damunt d'ell, que per mereixer l'han fet clavari d'honor de les festes de Sant Llorenç. Enhorabona, Nicolás. Bueno, anem a començar l'acte i jo crec que la nostra autoritat, la primera autoritat, el nostre alcalde, Jaume, podria dir unes parauletes. Gràcies, Pepe. Aguanta un poquet, per favor. Perquè ara l'estómac m'ho ha preparat allí en el... I no te l'aguanta. Bé, amics, com que crec que l'ocasió s'ho mereixia, m'he preparat unes paraules que no sé si seran de veritat, si respondran a la importància de l'acte d'avui. Amics de la cofradia del Castell de l'Olla, president José Pérez Picarraco, Diego Ruiz de la Torre, Mac Diego, autor del cartell, José Ángel Navarro Barranquí, autor del text, Ricardo Cavaller, pirotècnic, autors,
dels textos i dels cartells d'anys anteriors, companys de corporació, amics i amigues, bona vesprada a tots. Fa 30 anys que este esplendent escenari de la platja de l'Olla és el màxim protagonista de l'estiu a Altea. El Castell de l'Olla s'ha convertit en tot un esdeveniment turístic i cultural amb repercussió molt més enllà de les nostres fronteres. En aquest sentit, cal fer menció del reconeixement de la Comissió Espanyola de la UNESCO Mediterrània ha fet al respecte del castell, auspiciant esta 30a edició pels seus valors sobre la protecció universal de les manifestacions humanes en matèria de preservació del patrimoni etnològic immaterial del nostre país. Gràcies, Pica. M'agradaria destacar la doble vessant d'esta festa del foc, que és el Castell de l'Olla. Per una banda, l'esdeveniment ha estat, des del seu primer moment, unit a l'art, a través de la creació d'un cartell que anuncia el preludi de la festa. Un cartell que des de la cofradia heu tingut la sensibilitat d'encarregar-lo a destacats noms de la cultura, pintors, escultors i també il·lustradors, com és el cas de Mac Diego, un referent de la il·lustració valenciana i una de les figures més importants de l'estat espanyol. És un privilegi que un artista de la qualitat i trajectòria de Mac Diego dibuixa i definisca la imatge del castell tindrà en este 30 aniversari, una data ben assenyalada i significativa per a tots els implicats en este esdeveniment. Com heu pogut veure en l'exposició que acabem de veure ara mateixa a l'Olleta, el cartellisme i el castell van lligats de la mà des dels seus orígens. És més, han sigut tan importants la seva repercussió que alguns dels cartells que acabem de veure en l'exposició estan penjats en museus tan importants com l'IBAM, l'Institut Valencià d'Art Modern a València. L'art, com veiem, envolta aquest espectacle. De fet, si haguérem de definir el Castell de l'Olla, ho podríem fer dient que és això mateix, art. Art fet foc, art a través dels cartells anunciadors, art a través de les lletres dels textos que enguany ha redactat l'alteà i ben coneixedor del castell, José Ángel Navarro Pepe Barranquí. Narrar emocions, sentiments i experiències no és senzill, i fer-ho del teu poble i d'un esdeveniment tan especial com serà per al barranquí este castell pot complicar encara més l'escriptura. Sé que Barranquí ha donat forma a aquests sentiments i emocions i ha creat un text digne de la seva experiència com a narrador. L'altra vessant de la que vos parlava indubtablement és la vessant turística. El Castell de l'Olla és l'acte central de l'estiu alteà, avalat per milers de visitants que acudeixen fins a la badia de l'Olla per a gaudir de l'espectacle del foc en la nit de Sant Llorenç. Altea es mostra al món a través d'actes com este, any rere any, i es va superant gràcies al gran treball de la seva cofradia. Pepe Pérez, Picarraco i a tota la resta de cofrades vull agrair-vos de veritat l'esforç, el treball que durant tant de temps porteu fent dedicat al castell. 3 dècades ja en les que heu aconseguit convertir aquest espectacle en un referent de l'estiu en tota la costa mediterrània. El temps ens dona l'experiència necessària per saber que el projecte ja està ben consolidat, però el temps també ens fa pensar que poden haver encara molts reptes per aconseguir. I en aquesta línia hem de seguir treballant tots, administracions públiques, cofradia i la resta dels agents implicats per aconseguir, si caben, més èxits encara per al nostre Castell de l'Olla. Este 30 aniversari estarà il·luminat pel foc i el saber fer de la pirotècnia Ricardo Cavaller, que tinc així al meu costat, un dels destacats mestres valencians, i en són molts, de la pólvora, que de ben segur ens farà gaudir i emocionar de l'espectacle a la badia d'Altea. Per acabar, i sense més, vull mostrar també el meu agraïment a totes les institucions i les entitats patrocinadores com la Generalitat Valenciana a través de l'Agència Valenciana de Turisme, a la Diputació d'Alacant a través del Patronat de Turisme Costa Blanca, a la Fundació CaixAltea i a totes les empreses privades, Pepe n'ha anomenat unes quantes, que donen el seu suport a aquest esdeveniment. De veritat, moltes gràcies a tots i a totes. Bona vesprada. Moltes gràcies. I ara toca la part tècnica, que és la pirotècnia. Ricardo, 30 aniversari. Què mos espera? Bueno, el meu no va ser tan llarg com Jaume, perquè Jaume el tenia més preparat. Però bueno, la veritat és que tinc que agrair que a la cofradia per l'esforç, no? Necessitem els pirotècnics i la festa, necessitem gent com vosaltres, no? Que 30 anys i en totes les dificultats que n'hi ha ara, perquè no és el mateix que fa 7 o 8 anys, hem agarrat els anys que hem agarrat. Però bueno, intentarem fer, ja
com diguérem, l'any passat sigui el primer any, tots estàvem expectatives, tots estàvem expectants a veure el que anàvem. Pega un vot. Sí. Bonico. Santiago Relanzón, Ricardo Belveser. Quins noms, Quina categoria el Castell de l'Olla en matèria de cultura. Pues continuem igual. I enguany la vessant literària no podia vindre de la mano d'una persona d'un alacantí. Feia uns dies, davant del president del Centre UNESCO Mediterráneo, ho comentaven. En València n'hi ha referents de la província d'Alacant que sempre esmentem, i un d'ells, sense dubte, és Pepe Barranquí. En tots els foros, quan hi ha que convidar a gent representativa de la cultura, Pepe Barranquí, com a editor i com transgressor cultural, és un dels nostres referents de la província. I damunt de ser editor, de ser un transgressor cultural, ha sigut president del Castell de l'Olla i coneix molt bé la festa. I li encanta escriure. I li encanta escriure mirant la mar de l'Olla. Aixina que, Pepe, agarra el bou per els cuernos, vine-te'n pa casí i sorprèn-nos. Un aplauso molt fort a Pepe Barranquí. Sean todos bienvenidos, sigueu tots benvinguts a esta nit del Castell de l'Olla. Qué pena que a la voreta de la mar una oleta no ens portarà alguna notícia bona. No està Homero, no tinc una odissea, però jo no sé si millor esperem alguna sorpreseta que podrem portar-nos per així, per a poder enganyelar-vos un poquet més este text literari que l'ha escrit este matí a les 8 del matí. Però, dic jo, Pepe, on porta el seu text? Tindrà que vindre de la mar. Estem esperant les oletes de la platja de l'Olla que ens porti alguna cosa. Què te pareix si entre tots invoquem a la mar i que vinga de l'Olla les paraules de Pepe Barranquí? Vos pareix bé? Sí. Pues entonces mirem tots pa a la mar i a veure si ve. Tindrà que vindre d'algun puesto. Pepe, això és una sirena, el que ve per ahí? Tu què penses? Una ninfa, Una una ninfa. sirena, una ninfa, una sirena. Homero nos envía una señal. Anda, la mar... Què passa per així? Una sirena que ve i què porta en la mà? Haurà perdut el tren, El tren? el tren de les esteles dels navios, I què porta en les mans? el tren dels navios. Pues anem a donar-li a esta sirena que ha vengut per així un fort aplaudiment. I què portarà? No serà un coet? Com va, Pepe? Posa una clau. Pots? Ha costat de treure-lo de l'àmfora perquè portava 200 anys i per això s'ha enganxat un poquet. El cohete interrumpe sin miedo el silencio eterno de los espacios infinitos. Pepe Bergamín. El texto literario que voy a intentar leer se llama, en valenciano, Gojar. ¿Quién tenía a mí que dir que baix els teus ulls negres el seu fulgor m'acompanyaria tota la meva vida? ¿Quién tenía a mí que dir que rodejat del seu coral marí
s'amagaven espeles més blanques que un somriure podria mostrar. Qui em tenia a mi que dir que els teus senos turgents deliciosament salutaritzats em farien tremolar fins als seus mugrons salivats? I qui em tenia a mi que dir que apretant dolçament la teua cintura primer i forçadament apretant junt a mi presagiaria l'antesala final? I qui em tenia a mi que dir que alcançant el tossal de Venus i obrint les nalgues fins a l'infinit jo podria els sentits fins a l'últim sospir? I entre suors i furgaes, girasoles, entre llepades i pessics, estreles i carcasses, entre apretons i tocaments, girandoles i carcasses, entre pesades i gemecs, mangranes i més carcasses, entre romacos i temblors, arabescos i més carcasses. Entre queixes i sospiros, bengales i més carcasses, entre estertors, aquelarre boreal. I qui em tenia a mi que dir com va escriure el poeta i crear ver del cielo un trocito aquí en la tierra? I de sobte naix el Castell de l'Olla. Volia dedicar-li aquest text literari, primer que tot, a Miguel Ortiz, perquè va ser l'alcalde que a mi mai en la vida m'ha prohibit res pel castell. M'ha acompanyat a Alacant, de València, em faig falta, telèfon, mòbil, secretàries, gràcies, gratitud per tots els anys passats. A Miguel Zamorano Caballero, gran amic, que Déu el tinga en la glòria. A Pasqual Moragues, gran amic. A Salvador Borja, gran amic i tots col·laboradors del Castell de l'Olla. I a Ricardo Cavaller, perquè nosaltres ens disfrutem, ells es juguen la vida. I a la meva dona Pepa, perquè esto de Gojar, si no ho hagueren fet els dos en el port d'Altea, en el moll de Llevant, no hagueren vist els castells de Sant Joan, de Sant Pere i del Cristo. Sigueu tots benvinguts. A Magdiego solo se le podía presentar así. Qué cabrón. Magdiego es sobre todo un gamberro, lo vais a ver. No. Es muy gamberro, muy He gamberro. venido serio. He venido serio. ¿Has venido serio? Sí. He venido con el chip de serio. Vale. De pasarlo bien. ¿Y qué más? Y Hay chicas muy guapas, Y ¿eh? de pasarlo bien. Sí, esto no es un campo de nabos como el otro día. Está muy bien. Has mejorado. Te lo agradezco. Bueno, vamos a ver, ¿quién es Magdiego? Porque todos lo conocéis, pero como creo que solo hay una persona que viene de Pernambuco y no te conoce, se lo vamos a explicar solo a la persona de Pernambuco. Yo me voy mientras. No, me avergüenzo. espérate, collons, espera. Bueno, Magdiego, aparte de un gran gamberro, es un ilustrador fantástico. Es gran creador de los cómics más famosos que se han parido en estas tierras valencianas. Es un gran diseñador. Muchas de las marcas, no solo nacionales sino internacionales, han pasado por su Macintosh, ¿eh? Y como ilustrador, aparte de hacer muchísimos carteles, pues ha tenido el gusto de querer, a petición de la cofradía, reunidos en junta directiva, de encargarte pues un gran cartel que no sé dónde narices lo has puesto y que, claro, sí, yo lo voy a traer, pero tú no lo has traído. Pero hoy era el día de la presentación. Estaba en el hotel. ¿En qué hotel? En el Camp Negret, este que me dice siempre, o en el otro, no lo sé. Pero vamos a ver, pero si hoy es el día de la presentación y tenías que traer el cartel.
yo te dije que te lo dejaba allí y que tú te encargabas de traerlo al sitio este, que yo no sabía dónde era. Pero si te has cascado una paella, 2 helados y 2 gin tonics que te he visto. ¿Dónde está el cartel? Nico, vengo a presentar el cartel. Vale, Ya me has hecho una putada haciéndome bailar. vale. He hecho el ridículo delante de un montón de fans. Ahora tengo que presentar el cartel y no sé dónde está el cartel. Bueno, pues la verdad... Yo os pido disculpas. Me estoy temiendo lo peor. En teoría, él me iba a presentar. Y yo me iba a poner aquí y entonces le decía, Nico, ¿me puedes traer el cartel? Que él se encargaba de recoger. Bueno, ha sido por el cartel, supongo. Vale. Yo quiero dar las gracias a toda la gente que me ha invitado a participar en esta cosa, ¿no? Hace 3 meses un par de amigos, Santiago y Vicente Peris, Santiago Relanzón y Vicente Peris, se me acercaron y me ofrecieron la posibilidad de participar en una aventura como esta, que yo había visto algunos de los carteles, porque son amigos los que lo han hecho, que siempre me había gustado, pero no tenía muy claro qué es lo que era, ¿no? Entonces miré en internet de lo que se trataba y me quedé flipado, ¿no? Digo, joder, a mí estas cosas me gustan, ¿no? Pues son un poco gamberras, no sé cómo ponerme. Son un poco gamberras y forman parte del espectáculo, ¿no? Además, en estos tiempos así tan confusos en lo que estamos viviendo, ¿no? El que haya este tipo de reuniones y cosa cultural alrededor está muy bien, ¿no? Y os lo agradezco. En teoría, aquí ahora Nico debería de sacar el cartel, pero me da la sensación de que no lo ha sacado, con lo que voy a intentar solucionarlo de alguna forma. Yo soy diseñador, no soy ilustrador, ni dibujante de cómics, ni cosas de estas, voy a hacer un poquito de tiempo. Y además tenemos una responsabilidad, ¿no? Todo el mundo del artisteo, tanto los que escriben como los que... Vamos a ver, ¿dónde está el cartel? Calla, coño, que estoy intentando llamar a alguien para que lo traiga. Es que, tío, yo me cuido la imagen y me cuido las cosas, macho. Y me he fiado de ti. Estoy sudando, ya lo sé que estoy sudando, tío, estoy hecho polvo. Es que tengo una encerrona de cojones ahora, ¿no? No sé. Bueno, tenemos la responsabilidad de provocar, ¿no? Yo creo que el mundo que es... Que... ¿Cómo viene el cartel? ¿Me puedes dejar en paz ya, tío? Yo estoy de los nervios. ¿Ya? ¿Dónde está el cartel? Estoy llamando al hotel a ver si alguien lo puede traer. Si no te importa. ¿Alguien? Sí, alguien puede traer el cartel. Calla, coño, déjame que cuente mi rollo. Sí, algo de la olla, por favor. Lo antes que puedas, sí, que puedas. ¿Puedes quitar esto? ¡Qué guapo! Toma. Enséñalo tú, enséñalo. No te preocupes. La posibilidad no solo era hacer un cartel, que soy diseñador y he intentado hacer algo de lo que es mi estilo, ¿no? Hasta ahora todos los carteles lo han hecho gente del mundo de la pintura, fantásticos todos, algún fotógrafo que otro, también fantástico, y por qué no abrir el campo al mundo del diseño o de la ilustración. Y bueno, me la he jugado con una imagen un poco gamberra, ¿no? Siempre he pensado que el castillo de la olla
Claro que lo vemos los humanos desde la Tierra, ¿no? Pero me imagino que de agua para abajo tienen que pasar un montón de cosas en ese momento, ¿no? Habrá un montón de langostinos y de almejas y de pececitos y alguna estrella de mar y las mantas que disfrutarán también del castillo, ¿no? ¿Y por qué no podemos enseñarlo desde ahí, ¿no? Entonces he creado este ser con muchas tetas, alguna pollita por ahí escondida también hay. Es muy de la zona porque lleva también la corona del escudo de Altea, ¿no? Es como un personaje vuestro, algo mitológico y entretenido y gamberro, y pues para que con el tiempo se vaya descubriendo. Y esto es el resultado, ¿no? Pues yo creo que tan mal no he quedado, ¿no? El nivel era muy alto, pero tan mal no he quedado, ¿no? Me merezco algo, ¿no? Y os quiero dar las gracias a todos por venir aquí a hacer que me sienta importante. La vida de un diseñador, yo me levanto todos los días a las 6 de la mañana, trabajo hasta las 3, como pizza en 10 minutos y luego trabajo hasta las 10 de la noche otra vez. Y así todos los días del año, ¿no? Y entonces el venir a un sitio así y ver tanta gente alrededor que te miran, y a mí me gustan los micrófonos, estas cosas más que a un tonto, ¿no? Podemos estar aquí un rato, yo os cuento cosas si queréis. Tengo pocas oportunidades de que me den un aparato de estos y lo paso muy bien. Voy a aprovechar, No. Es que encima me miráis y estáis atentos con lo que... Yo no me quiero ir de aquí nunca más. Podemos estar aquí el fin de semana si queréis. Bueno, quiero dar las gracias a Barranquí por el maravilloso texto que ha escrito. Qué facilidad, qué complicado es escribir, ¿no? Todas las palabras que has dicho las conocía, las he escuchado alguna vez en mi vida, pero nunca las he sabido ordenar como tú lo has hecho, ¿no? Y ahí está la gracia, ¿no? Y también quiero dar las gracias al señor Piroteni, que somos vecinos. Yo vivo en la calle Mayor 32 y tú en el 70 y algo, ¿no? Somos vecinos ahí, compartimos camión de la basura. Siempre es una cosa que une. Bueno, y alcantarillado, yo qué sé. Hay cosas interesantes en la vida, no todos son cosas hermosas. Y también a Pikachu, o como... A Pikachu, que está de moda ahora, ¿no? Hay una app nueva que está funcionando muy bien, que me mola. Oye, no os voy a dar la brasa más. Muchas gracias a todos, espero que os guste el cartel. He intentado hacerlo lo mejor posible y insisto, me habéis hecho sentir importante y muy bien y muchas gracias. Gracias. Gràcies a tots.